I la venda de banderes espanyoles o de les illes s'ha disparat aquestes darreres setmanes a Mallorca. Alguns dels comerços que en venen asseguren que en despatxen tantes com els dies previs a la final del Mundial de 2010 que va guanyar la selecció espanyola. A la zona de col·legis, a primera línia de mà, als principals carrers comercials o al centre de Palma. A nostra hi ha dos pisos que tenen les banderes penjades. M'ho pareix molt bé. Les banderes espanyoles s'han convertit aquests darrers dies en objecte de decoració dels balcons de ciutat, algunes acompanyant també la de Mallorca. Porque somos españoles y estamos en España. Un gest que per alguns és completament absurd, ridícul. Ara per lo de Catalunya tothom és espanyol, però quan el govern mos està robant, mos està maltratant, no hi ha banderes aquí. Tendrien que posar les banderes. Poques, en canvi, n'hi ha per a d'altres. Aquí se ven poca. N'hi ha qui ens diu que els falta el coratge per treure la seva. Si són l'única, com a que... saps? No per covardia, eh? O simplement trobar el lloc on poder trobar-ne una. Perquè jo a mi mà no podia comprar, no la podia poner perquè no l'he encontrat. Un dels pocs que en ven és en Sebastià, que ha vist com en les darreres setmanes les vendes d'aquests articles s'han disparat. Gairebé diu, s'equiparen els dies previs a la victòria de la selecció espanyola al Mundial del 2010. Home, aquest Mundial va ser algo, el dia de la final va ser dia clave aquí per nosaltres per feina, però amb això que ha parlat ara amb aquest conflicte pues, és diferent, perquè és cada dia, cada dia va venint banderes. Lluir la bandera està de moda, sigui quina sigui.